portes el compte ja? El puc pagar ja? ¿Cómo es? Quan et dec? Unos 50. Un 50? Sí. Diuen que si fas alguna cosa durant 21 dies es converteix en hàbit i recollint el guant, diverses entitats que treballen per a promoure la llengua catalana han llançat un repte: parlar d'entrada i a tot arreu 21 dies en català. Jo sempre acostumo a parlar en català, sempre. Si veig que em mantenen el castellà, a mi m'és igual, com si em volen parlar en anglès i francès. Tu no em vols parlar en català, no vols aprendre català. Em sap greu, però jo no et canviaré la meva llengua. Només ho fa si de totes no l'entenen, però normalment... ¿Necesitas horas para mañana? ¿Qué horas necesitas? No, ¿La hauria mañana de o la ser la tarde? setmana que ve. La semana que viene. Podria ser? ¿En la mañana o en la tarde? Mira al matí. La conversa flueix amb naturalitat per les dues bandes. Hi ha gent que té la manera de pensar de que si no canvien la llengua són uns maleducats, que li estan faltant el respecte a l'altra persona, i no va per aquí. S'ha de tenir més consciència, hi ha molta gent que no la té, la consciència. El Jerónimo també s'ha sumat a la iniciativa. És de Mèxic i es va establir a Barcelona el 2023. La veritat és que m'agraden molt les llengües. He tingut una molt bona guia al Casal, al centre cívic, que m'ha ajudat molt. I escolto música català i m'agrada molt llegir a català també. El que vol és poder-lo practicar. Hola, el pa amb poma, sisplau? El pastís de poma? Sí. I que no el privin de millorar-lo. Jo sempre les demano als meus amics que em parlen en català, saps? Perquè tinc un compromís a mi mateix. És una forma de respectar la societat en la que estàs ara. Un respecte i una llengua que s'han d'estendre molt més enllà de 21 dies.